Hola, gràcies per estar a la roda de premsa d'Iniciativa per Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa. Avui sí que volíem començar la roda de premsa del grup parlamentari, si m'ho permeteu, amb un record i amb un homenatge. Avui hem conegut que ha mort la Carme Casas. La Carme Casas és una militant històrica d'Iniciativa que es va afiliar a les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya, que per tal de militar a les joventuts va ser perseguida, que va lluitar després contra el franquisme, que va haver de patir no només la persecució aquí a Catalunya, sinó que va haver de fugir a l'exili i, com ella explica, patir l'exili que els francesos en aquells camps de concentració infringien en els refugiats republicans catalans, i que va tornar a Catalunya i que fins a l'últim dia, fins ahir, ha lluitat precisament contra l'opressió, contra el que significa el feixisme, per la justícia social i per la llibertat. Tant és així que la gent de les Joventuts d'Esquerra Verda ja fa 3 o 4 anys, van decidir 3 anys, van decidir instaurar un premi conjuntament amb la Fundació Nous Horitzons, que és el Premi Carme Casas, que s'obre la participació de tots aquells estudiants de secundària i batxillerat que presentin treballs de recerca sobre ecologia, acció social, feminisme, memòria històrica, model de país, participació o radicalitat democràtica. Fa 3 edicions que s'entrega el Premi Carme Casas. Ella va tenir l'oportunitat de conèixer la creació d'aquest premi, de saludar-lo, d'entregar-lo fins i tot, i de no deixar de batallar fins a l'últim dia de la seva vida precisament per la llibertat i la justícia social. La Carme Casas ens ha deixat, però no volíem deixar passar l'oportunitat d'una aparició pública com a Iniciativa per agrair-li el seu compromís al llarg de tota la seva vida, el seu exemple fins a l'últim moment, i per recordar-la i per agrair-li, no?, la seva trajectòria i sobretot que fins al darrer moment estés compromesa amb el que ella creia i amb els seus valors. Dit això, que us agraïm, no?, que ens deixeu compartir aquesta, com a mínim aquest record i aquest homenatge, sí que volem centrar-nos en la valoració del nostre grup parlamentari d'avui, a valorar les diferents informacions que han sortit al llarg del dia sobre la possibilitat o no de portar la proposta de referèndum a debatre en el Congrés i sobre l'acord o no per trobar aquesta via per anar al Congrés entre els diferents grups parlamentaris. Algunes reflexions des del nostre grup parlamentari. La primera és ser conscients de que, com a mínim des d'Iniciativa, creiem que ens hem posat d'acord en allò que és més complicat, que era precisament decidir que havíem de començar anant al Congrés, apel·lant al diàleg i apel·lant a la legalitat perquè la consulta es pugui fer. Vull recordar que fa uns mesos no tots els grups parlamentaris ho veien clar, però finalment vam arribar a l'acord que calia anar al Congrés i fer aquesta petició per donar compliment a que fèiem un procediment legal i a que fèiem un procediment, a més, de petició de diàleg en aquest cas al govern espanyol i al Congrés espanyol. Ens hem posat d'acord en que aquesta petició de diàleg i que aquesta petició, a més de legalitat, es fes des del Parlament i es fes passant per demanar la transferència de l'article 150.2. No tothom ho veia igual, hi havia diferents opcions, el propi Consell de la Transició Nacional deia que hi havia diferents vies, començant des de Catalunya, començant des del Congrés, però ens vam posar d'acord majoritàriament en que aquesta via fos la del 150.2, que és legal i que ens permet fer aquesta petició a l'Estat. El que estem sorpresos és que, havent-nos posat d'acord en això que és el més complicat, a aquestes alçades no ens puguem posar d'acord en el que és més de detall. I, sincerament, per nosaltres no és. Tenim el mandat, a més, en una resolució del mes de setembre que diu que és urgent que ens posem d'acord en la via per anar al Congrés. Se'ns va donar pressa i se'ns va apel·lar a aquesta urgència i a aquesta necessitat de que fos urgent quan fa 3 setmanes nosaltres vam dir que cap problema amb que fos urgent, però que de cap de les maneres el debat sobre la via podia coincidir amb el debat pressupostari, perquè ens sembla que no es pot intentar tapar una cosa amb l'altra i que té prou contundència a la via per anar al Congrés
com el debat pressupostari, després d'un any a més de no tenir-ne, com perquè no féssim el debat el mateix dia. I que, per tant, que cap problema en tirar endavant, però que no hi hagués coincidència en el mateix debat de pressupostos, cosa que no va passar i que, per tant, ara podríem acordar la via sense cap obstacle. Per tant, no entenem quins són els problemes o les objeccions perquè avui no ens puguem posar d'acord, avui o ara no ens puguem posar d'acord. El nostre calendari continua sent que en el mes de febrer hi ha d'haver un debat en el Congrés en què Catalunya, el Parlament de Catalunya, li demana en el Congrés que ens transfereixin la competència per fer un referèndum sobre el dret a decidir a Catalunya. I és veritat que no ho podem fer abans d'aquest mes de febrer, perquè és el proper període de sessions, és quan comença i no hi ha temps material per fer-ho abans, però també creiem que si hem de donar compliment al que vam acordar entre tots, és que la consulta s'ha de fer l'any 2014, tampoc la podem anar gaire més tard. Per tant, que no ens hi podem entretenir. No entenem les raons, però tampoc no ens volem imaginar que hi hagi qui en tot aquest debat estigui intentant sobreactuar. O estigui sobreactuant pensant que amb aquesta aturada o amb aquest endarrerir-ho, el que es vulgui intentar és que de nou hi hagi una coincidència entre el debat de la consulta i de la via amb el debat pressupostari. No em vull ni imaginar que hi hagi qui estigui pensant en això, o qui hi hagi que estigui pensant que amb el debat de retrasar la via i de no acabar-nos de posar d'acord en com anar al Congrés, estigui intentant pressionar, en aquest cas el president de la Generalitat, sobre la data i sobretot sobre la pregunta per fer en el cas de la consulta. Per tant, insistim en que per nosaltres continua sent vàlid el calendari de que en el febrer en el Congrés es discuteixi que a Catalunya se li transfereixi la potestat de fer referèndums per fer la consulta sobre el dret a decidir, que per fer possible que això passi el febrer hauríem d'anar concretant aquí en el Parlament i en el Congrés que això es fa, que és evident que ha de ser el Parlament qui ha de fer aquesta petició de transferència de competència perquè sigui el govern de la Generalitat qui l'exerceixi i que com que això no ho podem deixar en mans de la majoria absoluta del Partit Popular o de la mesa del Parlament, és evident que hem d'encarregar als grups del Congrés o als diputats del Congrés que prenguin també el control d'aquesta iniciativa per tal de garantir que en el febrer això es discuteixi. Això en som plenament conscients, estem plenament en disposició de tancar el serrell que faci falta perquè això sigui així i a garantir que al febrer se'n parla, es discuteix, es vota i, per tant, podem exercir aquesta consulta o podem començar a pensar en quina nova etapa o en quina nova fase entrem. Nosaltres vam acceptar un calendari el mes de setembre que no era el nostre, que era el de la que la consulta s'havia de fer sí o sí en l'any 2014. Vam acceptar també que a finals d'any tinguéssim data i pregunta. Vam acceptar també que era urgent que trobéssim la via i, havent acceptat tot això, és evident que ara no entenem que es vulgui tirar enrere, que es vulgui retrasar o que es parli de que, finalment encara no hàgim trobat la fórmula per acordar, per signar o per presentar-ho conjuntament. Per tant, no ens imaginem que no puguem arribar finalment a un acord. Ja ho he dit al principi i amb això acabo. Hem fet el més complicat, que és decidir de forma unitària i de forma majoritària que hem d'anar al Congrés. Hem fet el més difícil, que és decidir que això ha de ser per la via de la transferència de la competència per fer referèndums. Si ens hem posat d'acord en això, no tinc cap dubte de que ens haurem de posar d'acord en el detall més concret i que per nosaltres continua sent vàlid que si això es pogués portar en el ple del dia 4 no tindríem cap objecció i sobretot que garantim que en el mes de febrer això ho podem portar al Congrés, debatre-ho i votar-ho. Molt bé. Diguem. Sí. Dues qüestions. Una, Iniciativa creu que la data i la pregunta també haurien de passar per ple juntament amb la via o separadament amb la via
I en segon lloc, si no pot ser en el ple del 4, que si veuria bé que fos en l'últim ple d'aquest període de sessions, on si no estic equivocat és on s'han de fer, on s'han d'aprovar definitivament els pressupostos, i per tant tornaríem a l'escenari del ple anterior. Mireu, no, que la via per anar al Congrés ha de passar pel ple, em sembla que és evident, perquè hi ha d'haver un encàrrec clar, no? De votació en el Congrés, i per tant, sigui quina sigui la fórmula, és evident que en això haurà de passar per una votació en el ple. Pel que fa a data pregunta, sincerament no n'hem parlat, no tenim una posició tancada sobre si s'han de votar o no en el ple, o si s'ha d'elaborar d'alguna altra manera. La Comissió del Dret a Decidir ens sembla un bon instrument per parlar-ne, treballar-ho i consensuar-ho, com després acabem de fer l'acord polític, com a mínim en el cas de la data de la pregunta no n'hem parlat, o com a mínim nosaltres no estem tancats a que pugui ser d'una manera o de l'altra. No? En el cas de la via sí que crec que perquè es tracta d'un procediment legal, i en aquest cas la via que hem triat, que és la de transferència d'una competència, és inevitable que hi hagi una votació en el ple. I sobre la coincidència o no amb el debat pressupostari, una mica té a veure amb el que deia abans. Nosaltres vam dir que ens semblava molt groller que algú pretengués que en el moment en què debatem els pressupostos es debati també un tema tan important i que hi hagi una col·lisió, no, d'interessos, una col·lisió d'informació, una saturació d'informació en aquest moment, però també és veritat que nosaltres prioritzem que el mes de febrer es pugui fer el debat en el Congrés. Per tant, nosaltres ho veiem possible el dia 4, si no pot ser el 4, doncs quan pugui ser. Però el més honest seria fer el debat de la via quan toca, i podria ser el dia 4, i el debat dels pressupostos nítidament i també quan toca. No ens havíem plantejat, sincerament, que això pogués anar a finals de desembre, perquè creiem que ho tindríem resolt abans. Per això ens sorprèn que no ho hagin pogut resoldre abans. Aquesta voluntat d'iniciativa, d'acord i de no allargar el procés, vol dir que si ara la majoria de grups haguessin convingut que la via era que els grups, el Congrés dels Diputats, fossin els que tinguessin la iniciativa i no que fos l'altra alternativa que havien plantejat vostès, que era més lenta, que vostès, diguéssim, no hi haurien objectat per bé que això doncs anés endavant? És que la via de que ho iniciem en el Parlament no és més lenta si ens conjuguem a que aquesta té un calendari en el mes de febrer. És a dir, crec que hem de fer, el que nosaltres hem defensat sempre és que ho hem de fer bé i ho hem de fer a temps. I que hi ha maneres de combinar que ho fem bé, que vol dir que el Parlament demana pel govern aquesta transferència de la competència, i que ho fem a temps perquè el 2014 puguem fer la consulta, que és que es debat el mes de febrer. I ja n'havíem parlat entre els grups de la manera de garantir que un cop la iniciativa entra en el Congrés no depengui, no, en els tempos, no depengui de la majoria del Partit Popular. Hi ha maneres de garantir-ho, per exemple, que l'adoptin aquesta iniciativa els grups del Congrés o els diputats del Congrés. Per tant, ho podem fer en paral·lel, que surti del Parlament i que surti del Congrés en paral·lel per garantir que això al febrer es discuteix. Totes aquestes coses n'hem parlat, i per tant és fàcil que arribem a trobar. Què ens amoïna? Que això estigui ben fet, per tant que el Parlament ho digui, ens amoïna que el calendari sigui el febrer, ens amoïna que no ens ho puguin desvirtuar pel camí, no? Des de la majoria absoluta del Partit Popular. Per tant, hi ha maneres de blindar totes aquestes, tot el que ens amoïna a tots els grups. Això ho teníem a tocar, i ho teníem a tocar fa dues setmanes. No entenem per què no n'hem tornat a parlar, perquè no ho podem polir, no? I per tant perquè no ho podem acordar. Vol dir que n'hem de parlar una altra vegada i acabar proposant-ho i lligant-ho, no? I per tant no m'imagino que no ens posem d'acord en això, perquè és lo senzill, no? Que és el detall, és el serrell.